Aquest cap de setmana s'ha dut a terme la Festa de l'Esplai, que enguany celebra el seu 25è aniversari. El Parc Nou ha plegat infants, joves, monitors i pares i mares en una diada plena d'activitats lúdiques i educatives per a totes les edats. Doncs la veritat és que estem molt satisfets, estem molt contents, hi ha molt bon ambient. El dia a primera hora no acompanyava, però a poc va millorant. Hi han vingut moltes famílies, les activitats estan en marxa, tothom s'ho està passant molt bé, no hem tingut cap incident i, vamos, molt contents d'haver arribat en aquesta 25a edició, perquè les coses són molt fàcils començar-les, però mantenir-les tants anys no és tan fàcil. Nens i grans han pogut gaudir durant tot el matí de diverses activitats i han sortit molt contents. Sí, m'està agradant molt, té moltes activitats i jo crec que és molt bonic poder compartir aquesta festa amb molts nens d'altres esplais. Sí, nos encanta. Trabajar con los niños es algo maravilloso, bien. Nos la pasamos muy bien, algo muy divertido, divertido, porque es una experiencia única que poder estar con otros niños, aunque no sean tus hermanitos, por supuesto. Y mira, pasarlo bien, estar con ellos, cuidarlos y me parece bien. Sí, está bien, es el primer cop que he vingut, es el primer, pero está muy bien. Els nens estan passant superbé i de participació déu-n'hi-do, perquè com ahir plovia i tota la pesca, han tingut alguns que ens han fallat, però déu-n'hi-do els nens que hem tingut. També ens han explicat una història que tenim que ajudar el que ho necessita. La Festa de l'Esplai és la gran festa de l'educació i del lleure i posa el punt final a les activitats del curs als centres d'esplai. A més, és el tret de sortida per a la campanya de beques per a casals i per a colònies d'enguany.